Esquerra està a favor de l'àrea metropolitana? Absolutament a favor. Esquerra Republicana és un partit que tots aquests anys ha estat defensant la necessitat que els municipis sumem esforços per millorar la vida de la gent del Camp de Tarragona. I un exemple d'això és la proposta del tramcamp. I quin problema hi ha? Que se'ns presenten uns estatuts que, a l'entendre d'Esquerra de Tarragona, no posen prou en valor que la finalitat per la qual fem l'àrea metropolitana són les persones. I Tarragona en surt particularment mal parada, perquè sent un municipi amb el 40% de la població tindrà el mateix pes de decisió que municipis que no arriben al 2%. Pensem que això així no és raonable. Però ara no s'està parlant d'un ens temporal i de transició? Ja sabem que les coses temporals a vegades s'eternitzen i en qualsevol cas aquesta associació durarà anys. Mentrestant, aquesta entitat serà l'única autoritzada per fixar les prioritats metropolitanes, els projectes transformadors i que tirin endavant. Per tant, no hi ha cap raó per la qual aquest mentrestant tingui un funcionament plenament democràtic i respectant la població del Camp de Tarragona. Com es fa als altres llocs? Doncs de la manera que estem dient, respectant la mida poblacional de les ciutats que es representen. Així es fa l'àrea metropolitana de Barcelona, es fa l'àrea metropolitana de Bilbao, a la de València o a la de Tòquio. I què està en joc? L'estació ferroviària del Camp de Tarragona, les mercaderies per l'interior, els equipaments de salut, les polítiques d'habitatge, són moltes les qüestions que afecten a la vida de les tarragonines i els tarragonins. Què proposeu? Aprovar els estatuts per una amplíssima majoria amb la incorporació d'aquestes dues esmenes que ha fet Esquerra Republicana per tal de millorar-los, posant les persones al centre de l'objectiu metropolità i fent que les decisions respectin les dimensions poblacionals de cada vila i ciutat.